Es coneixen exactament els percentatges en el cas de l'hepatitis i de l'UVIH? En el cas de l'hepatitis se coneixen perfectament. Per exemple, sabem que de VIH tenim cada any, en aquests moments, la incidència de noves infeccions, afortunadament des de l'any 2000, ha anat baixant. Però sabem que a nivell mundial el número de noves infeccions del virus del VIH és, per exemple, de 2 milions. Encara cada any s'infecten 2 milions de persones noves. D'aquestes 2 milions de persones noves, pràcticament 1,5 milions, per tant, la immensa majoria de noves infeccions, es produeixen en el centre i en el sud d'Àfrica i en el sud-oest asiàtic. Més d'1,5 milions d'aquestes noves infeccions. Per tant, sí, on tenen menys capacitat, inclús el sistema sanitari és més dèbil i tenen menys accés als tractaments antirretrovirals. El tema de l'hepatitis B passaria una cosa similar. Tenim una vacuna, l'hepatitis B, nosaltres la vacuna la tenim en el calendari de vacunes a tota Europa. És una vacuna que és totalment prevenible i que se podria inclús arribar a eliminar si tothom estigués correctament vacunat. No és així en aquests moments, perquè hi ha molts països que tenen menys accés a la vacuna i que, per tant, encara la malaltia té un protagonisme molt important. Tenint en compte que, a més, una malaltia, l'hepatitis B, que això és molt important, que si una dona està embarassada i està infectada del virus de l'hepatitis B i passa la infecció al nadó, cosa que passa a l'Àfrica, si les persones s'infecten en el moment de néixer, el risc que tenen de quedar com a portadors crònics per tota la vida és del 90%. De fet, és la manera com se va perpetuant en els llocs on diem que nosaltres que és la malaltia és d'alta endèmia, és la forma com se va perpetuant la malaltia en aquestes zones. L'hepatitis C, que és un altre tipus d'hepatitis, en aquest moment hi ha nous tractaments que permetrien també eliminar tots els casos d'hepatitis C. De fet, hi ha programes de microeliminació a nivell de tota Europa. Per exemple, a les presons s'està eliminant l'hepatitis C gràcies als nous tractaments.